l'origen del llibre té té un motiu, diguem-ne, molt clar en el judici de l'1 d'octubre que estem celebrant aquests dies, en la meva relació com a advocat amb en Jordi Cuixart, en què doncs, uns mesos abans del judici vam detectar que hi havia, hi havia una absència, no, de materials que d'alguna manera permetessin una certa reflexió sobre com encarar els judicis polítics i concretament com encarar, per tant, també aquest judici de la causa especial del Tribunal Suprem. No? Per tant, el llibre, tot i que sí que està fet, sobretot la part introductòria, molt en clau a estat espanyol, però penso que també la col·laboració de l'Olivier Peter des de Ginebra, no? Vol intentar generar un material que sigui útil per a totes aquelles persones que són activistes en la defensa de drets i en la lluita contra la injustícia arreu. No? Penso que moltes de les claus que apareixen al llibre serviran, no, per interpretar el judici en el que ens trobem, i si us convenç el plantejament del llibre, doncs veureu que sobretot hi ha una aposta perquè siguin els acusats i les acusades i les seves organitzacions polítiques les que marquin les estratègies del judici en una redefinició del paper de l'advocat i de l'advocada en què no ha de ser el protagonista, en què ha de ser sobretot un acompanyant d'aquestes estratègies, un instrument al servei d'aquestes estratègies marcades per les organitzacions polítiques i on el paper del fora judici que en diem, no? És a dir, de tot allò que passa més enllà de les portes de la sala de justícia, doncs és també un element cabdal i importantíssim. Per tant, a partir d'aquí veureu si efectivament doncs, tots els actors d'aquest judici estem treballant o no en aquesta línia. Això ja us ho deixo a la vostra valoració, sempre amb els matisos, no? I amb les intensitats diferents que té doncs, un moviment que és plural, com és el moviment independentista, i que, per tant, doncs, les persones encausades també responen a aquesta pluralitat i, sobretot, no, en la idea doncs, que el judici no pot ser derrota, el judici no pot ser moneda de canvi, sinó que el judici, sobretot, ha de ser palanca de transformació i ha de ser un bumerang dirigit a l'Estat i a l'statu quo que permet doncs, la vergonya de judicis com aquest i que vol utilitzar judicis com aquests per, d'alguna manera, dominar i sotmetre el conjunt del moviment polític. Per tant, està en mans del moviment polític prendre la resposta davant d'aquesta situació i convertir aquest judici, com dèiem, no en una derrota, sinó com a mínim en una oportunitat de victòria en aquest moment o més endavant, però sobretot en oportunitat de victòria.